Bé, doncs moltes gràcies avui aquí per ser tots. Les valoracions que han fet una mica l'alcalde i la regidora en aquest cas eren més potser de caire de dades. Jo sí que m'agradaria explicar una mica el posicionament de Junts al respecte d'aquest cos d'inspectors que neix a principis de mandat quan captem aquesta inquietud, aquesta preocupació de la ciutadania de Mataró respecte a la via pública, respecte a la seguretat dels carrers, respecte a la neteja, i davant d'això i davant també del canvi de paradigma que ens trobem amb la seguretat ciutadana, en la qual ja la seguretat ja no és només aquell policia que actua amb delictes concrets, sinó que ha passat a tenir una transversalitat absoluta en tots els àmbits de ciutat, creiem que la posada en marxa d'aquest cos d'inspectors ha de ser un èxit i llavors per això vam impulsar amb el govern municipal, a través del pacte de pressupostos, la creació d'aquesta prova pilot que ha donat els fruits que ara estava explicant la regidora en àmbits de via pública, en àmbits de disciplina urbanística, en àmbits d'activitats i en això creiem que hem d'estar i nosaltres fem una valoració molt positiva dels resultats obtinguts i creiem que aquesta prova pilot ha de passar a consolidar-se com un servei ciutadà més i a partir d'aquí hem de fer que aquest cos creixi tant en els àmbits d'actuació com territorialment en actuacions a tots els barris de la ciutat i fins i tot en zona periurbana, com podem tenir casos d'abocaments il·legals, que també seria molt interessant que poguéssim tenir-hi actuacions d'aquest tipus. I, en fi, bàsicament, una mica la valoració que fem des de Junts és aquesta. O sigui, estem contents amb els resultats que s'han obtingut d'aquest cos d'inspectors que és molt, molt embrionari, perquè estem parlant de pocs efectius encara, però creiem que va molt en la bona direcció. I apuntar també que no només han pogut fer una feina que allibera el cos de la policia local per fer tasques de seguretat ciutadana tan necessàries en aquests moments i es poden centrar més en tasques a la via pública, sinó que a més fan aquesta tasca, i com ha comentat també la regidora, aquesta tasca de prevenció tan important, com amb el tema dels sacs de runa, s'ha pogut evitar inclús arribar a tot un tema de sancions perquè s'ha fet una feina prèvia de poder parlar amb les empreses i que es retirin aquestes saques. Llavors, entenem que aquí hi ha una feina de fons que es va fent mica en mica, però que comença a donar els seus resultats i alhora creiem que és important perquè pot fer això que tan necessari és com l'alliberament de les tasques de seguretat ciutadana a la policia. A nosaltres ens agradaria que es consolidés el que és el servei i també, com hem comentat també amb la regidora, augmentar la plantilla destinada a aquest cos, si bé no pot ser tant per la via de la contractació, sinó també en paral·lel a la voluntat que tenim de racionalitzar l'Ajuntament Municipal, potser fent algun trasllat des d'algun altre servei amb persones que provinguin de la casa, que tinguin també aquest perfil necessari per ser inspectors i poder aixecar actes i poder iniciar expedients i nosaltres esperem que sí, que això sigui una realitat.